Honorable president de la Generalitat, honorables consellers de la Presidència i de Cultura, president Montilla, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, autoritats, juntes d'Òmnium, socis i amics. M'he trencat el peu, però la unitat de la llengua no la trencaran. Felicitats, Joan Beny. Moltes gràcies per tot el que has fet i pel que faràs. Ens sentim feliços de viure en un país on hi ha ciutadans com tu. Avui també volem recordar els premis d'honor que ens han deixat el darrer any. La Montserrat Abelló, Antoni Maria Badia i Margarit i Joaquim Moles. El Premi d'Honor d'enguany, Joan Beny, és l'encarnació de la cultura humanística. És un savi complet, un intel·lectual en el sentit més ample. Discret i pencaire, ha defensat la llengua en una lluita sorda i constant. El professor Joan Beny és un altre dels grans lingüistes que les Balears han aportat a la nostra cultura, seguint les petjades d'Antoni Maria Alcover i Francesc de Borja Moll. Ara per ara, ell representa el cim de la dialectologia catalana, exemplificat sobretot amb l'Atles Lingüístic del Domini Català. Beny és avui un dels grans noms de la filologia romànica. Ha defensat la llengua, deia. És que sí, encara ho hem de fer. I per això l'alegria més gran que ens van deixar les eleccions del passat 24 de maig va ser comprovar que els nostres conciutadans de les Illes i el País Valencià han castigat durament a les urnes aquells que atacaven la llengua. Per això, diem ben fort i ben clar, estem profundament satisfets que a les Illes i al País Valencià hi hagi una alternança política i que puguin governar aquells que parlen i estimen la llengua que compartim. Esperem que es pugui reconstruir ben aviat l'espai lingüístic, cultural i comunicatiu dels països catalans, tan maltractat políticament. Sabem que una llengua, totes les llengües, necessita de les eines d'un estat que la defensi i la promogui. Fins ara, el català no només no ha tingut aquest estat, sinó que n'ha tingut un en contra. Per això som cada dia més els catalans que ens sentim compromesos amb la tasca de construir el nostre estat. Cada dia som més, i això també ho vàrem veure a les passades eleccions municipals, els que tenim la ferma voluntat de viure en plena sobirania, de viure en un país independent. Hem fet, des de la societat civil i des de les nostres institucions polítiques, molt camí per aconseguir-ho. Però per arribar-hi, us demanarem, ens demanarem encara un darrer esforç per guanyar. Tenim una cita important el proper 27 de setembre i aquests 4 mesos que venen, un temps curt que serà molt intens, ens necessitarem tots. Sabem que hi sereu, sabem que respondreu, com sabeu que compteu amb el compromís d'Òmnium. El nostre homenatjat ens inspira i ens esperona. La seva tasca en el si de l'Institut d'Estudis Catalans ha estat decisiva en el reconeixement inclusiu de les aportacions de tots els parlars catalans a la llengua, mostrant que cada un d'ells enriqueix la llengua comuna. Els seus estudis de dialectologia demostren que la diversitat fa més viva, més rica, més atractiva una llengua. De la mateixa manera, nosaltres ara mateix hem de fer evident als nostres ulls i als del món que la voluntat d'un poble que s'expressa en varietat de colors ideològics és molt atractiva i molt forta, invencible. Perquè efectivament,
El debat que ja hem encetat sobre el model de país que volem és una mostra clara de com persones i organitzacions que responem a una gran varietat, a una gran diversitat d'origen geogràfic o d'orientació política o social, compartim la il·lusió de construir un país millor, un futur millor. És la nostra contribució a la convivència internacional i a la pau mundial, si goso emprar una frase una mica forta. Som conscients de que fent millor el nostre país i situant-lo com mereix el mapa al costat dels veïns espanyols, estem construint també una Europa de millor qualitat. Tots hi som necessaris. Ara és l'hora de sumar. Cada un amb la seva veu i amb les seves idees, actuant junts per fer realitat la il·lusió compartida. Ara és possible. Depèn de nosaltres. Moltes gràcies.